Aquest crumble ho té tot. És sa, és fàcil i es fa en un moment. Jo l'he fet amb fruites i verdures perquè m'agraden els productes de proximitat de Plus Fresc. El xarop aquí és opcional. Si la fruita no està molt madura o us agraden les coses molt dolces, el podeu afegir. Courem a foc mig i baixarem el foc i ho tindrem uns 10 minuts. Aquest crumble es pot acompanyar amb una opció saludable com és el iogurt o amb nata o amb gelat.